Molt bé, bona tarda a tots i gràcies a tots els assistents. La sala està gairebé plena, un èxit. Gràcies, doctor Sanz. Avui tinc l'honor de poder presentar la unitat funcional de malaltia inflamatòria intestinal, malaltia de Crohn i colitis ulcerosa. Agrair sincerament al doctor Sanz la seva iniciativa i la seva fortalesa de poder tirar endavant una unitat com aquesta dintre del nostre centre. Agrair a tots els ponents, que avui sou molts. Sé que ho fareu molt dinàmic amb preguntes i bueno, crec que serà una sessió amena i segur molt enriquidora. I gràcies a la presència, bueno, a tots els que esteu d'assistents a la sala. IBDT, que és una unitat que neix en un entorn privat, amb una base amb més de 1.000 pacients que han estat tractats amb malaltia Crohn i colitis ulcerosa, al centre, amb el doctor Sanz, en un entorn d'un servei de digestiu a centre mèdic Tecnon, on s'atenen més de 9.000 visites a consulta externa i es realitzen més de 23.000 procediments d'endoscòpia a l'any. És una activitat molt alta, amb un centre d'alta complexitat i una activitat molt activa, no? molt intensa. Servei de digestiu que forma part del Centre Mèdic Tecnon des de 1994. Forma part de l'hospital, com sabeu, tots sou del centre, o sigui que no m'extendré. És un hospital de complexitat, que tenim totes les especialitats medicoquirúrgiques amb professionals de reconeguda prestigi dintre de l'àmbit nacional i internacional, i amb l'equipament d'última generació, sempre intentant millorar i incorporar noves àrees de tecnologia al nostre centre, no? En un entorn que, a més, com sabeu, té molta cura de la confortabilitat dels nostres pacients, però també de tots els familiars d'aquests pacients, no? I aprofito la benentesa que esteu molts sou tots de Tecnon i de la casa, no? La companyia té tres línies estratègiques diferenciades, no? La primera és la cura dels pacients i la seva salut. Forma part tots els professionals que esteu treballant en les diferents especialitats. La segona línia, que tenim molta fortalesa i és una de les línies estratègiques amb més força ara a la companyia, que és l'experiència al pacient, no? Treballem molt a veure com el pacient rep l'assistència que rep el nostre centre per part de tots els professionals, tant de l'àrea mèdica com pràcticament des que arriba al pàrquing, no? I com viu tot el journey, tota la seqüència de passos i de procediments que rep el nostre centre. I la tercera àrea de línia estratègica que hem de cuidar, des de llavors, l'eficiència, no? La sostenibilitat. No podem mantenir aquestes línies sense tenir eficiència i sense tenir sostenibilitat en els processos. Com sabeu, estem tots involucrats en tot el que és la transformació digital de l'hospital. I aquesta ens ajuda a treballar amb eficiència i a comunicar-nos també millor amb els nostres pacients i professionals. Res, agrair al doctor Sanz, una altra vegada, la seva iniciativa. Doctor Sanz és llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona. Està format com a especialista a l'Hospital Clínic. És Premi Extraordinari de Doctorat amb la tesis d'inflamació i malaltia inflamatòria intestinal. El president del Tribunal, el doctor Miquel Àngel Gasull, gràcies, present a la sala, per acompanyar-nos. Va fer una estada postdoctoral a Cleveland Clinic, als Estats Units, després torna com a investigador a l'Hospital Ramon y Cajal i després a l'Hospital Clínic dintre de l'equip d'IDIVAPS. Des del 2011 tenim la sort de comptar amb ell full time, tant al servei de digestiu com al servei d'endoscòpia del centre, i des del 2017 és el fundador i coordinador clínic d'ISATMO, un grup multidisciplinar que formen part més de 17 especialitats. Interessant també coordinar totes aquestes especialitats dins d'un entorn privat com el nostre, que estudia les malalties inflamatòries i autoimmunes sistèmiques. De fet, demà tenim una sessió també de commemoració.
Res més. Espero que sigui del vostre, que desperti, lògicament, el vostre interès, que ja ho veig, esteu, la sala està plena. Desitjo molts èxits a aquesta nova unitat i, en fi, compartim avui la sessió i espero que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs, com deia molt bé la nostra directora mèdica, la Mònica, moltíssimes gràcies per ser aquí. És cert que la sala fa molt de goig. I un plaer per mi presentar-vos aquest IBD-TEC, la Unitat Funcional de Malaltia Inflamatòria Intestinal del Centre Mèdic Tecno. El primer que et ve al cap és què és una unitat funcional. I és una bona pregunta, perquè molts de vosaltres, recentment, quan ens hem trobat pels passadissos, m'heu felicitat. Escolta, Miqui, que sé que fas un nou servei de digestiu. No, jo no faig cap servei de digestiu, ni d'endoscòpia. Ni... Què és una unitat funcional? Això és molt important per entendre què és l'IBD-TEC. Tecnon té excel·lents serveis de digestiu, d'endoscòpia, de cirurgia, reuma, to, derma, etc, psiquiatria, endocrino i nutrició. Té un servei d'urgències per atendre les urgències i una àrea d'hospitalització. Doncs bé, una unitat funcional com IBD-TEC és la coordinació de tot això. No és un altre servei, no és agafar i posar en contacte els digestòlegs, els endoscopistes, el psiquiatre, el dietista, tots els que han de prendre partit i han d'estar implicats amb l'atenció als pacients amb cronicolitis, que estiguin molt ben coordinats perquè, com deia abans també la Mònica, la vivència que tinguin els nostres pacients, la proximitat, sigui òptima. Bé, doncs ja sabem que és una unitat funcional, però per què la fem de malaltia de cronicolitis ulcerosa? Per què no la fem de Helicobacter pylori, o de refluxa, o de celiaquia? La de celiaquia li deixem per la doctora Rosinach, que la tenim allà una mica més endavant. Per què la fem de malaltia de cronicolitis ulcerosa? Per dos motius. Primer, perquè són malalties molt freqüents. Quasi gairebé un 1% de la població, un de cada 100 té cronicolitis ulcerosa, són 60.000 a Catalunya, 400.000 a Espanya, 4 milions a tota Europa i 3 milions als Estats Units. Per tant, és molt i molt freqüent, més del que ens pensem. I en segon lloc, perquè són malalties molt complexes. Com sabeu, afecten diferents proporcions del budell, amb més o menys severitat, però sovint hi ha complicacions, com la malaltia perianal o les estenosis i l'oclusió intestinal, però per fer-ho encara més complexa, sovint tenen aquests pacients manifestacions fora del budell, com és articulacions, a la pell, colangitis, esclerosi en primària, uveitis, etc. Per tant, és evident que per atendre bé aquests pacients necessitem molts professionals molt ben capacitats i, sobretot, molt ben coordinats. Quins són els objectius de la unitat IBD-TEC? Molt senzill. Volem ser la referència en el nostre mitjà en medicina privada pels pacients que tenen malaltia de cronicolitis ulcerosa. I això com ho podem lograr? Doncs crec que ho lograrem si som capaços de proporcionar als nostres pacients una atenció que ha de ser al mateix temps i és compatible i hem de ser capaços personalitzada, que el pacient tingui el seu metge, el conegui i el tingui molt proper, però al mateix temps multidisciplinar, que quan han de participar uns quants d'aquests metges ho facin de forma ben coordinada. I com funciona l'IBD-TEC? Doncs per això us presento el Josep. El Josep és un fumador que li vam diagnosticar malaltia de Crohn, i a la Montse, que és una exfumadora, va deixar de fumar i poc després li va sortir una colitis ulcerosa, cosa que això, ambes coses són bastant freqüents. I representen els nostres pacients, els més de 1.000 pacients amb cronicolitis que visitem a Tecnon. Quina ha estat la principal novetat o què hem fet al crear l'IBD-TEC? El més important, creieu-me, és que hem creat i hem incorporat un gestor de pacients, que és el Carles Silva, que l'heu vist per l'entrada, el tenim allà i després el presentaré. El Carles és el gestor de pacients. A partir d'ara, a partir d'avui, tots els nostres pacients amb cronicolitis ulcerosa tindran un telèfon mòbil al qual podran trucar directament al Carles i sempre serà ell el que contesti de forma immediata. Podran enviar-li whatsapps, li podran enviar e-mails i a part hi ha una web prepròpia, hi ha una xarxa, tot això ens servirà per estar molt propers i donar aquesta part personalitzada de l'atenció. I què farà el Carles? El Carles és el pont entre els pacients i els més de 100 professionals. No és una exageració, després us presentaré algun d'ells, però veureu que són bastant més de 100 els professionals que en un moment o altre treballen, interactuen i ajuden en aquests pacients. El Carles atendrà programació de visites, atendrà dubtes, atendrà urgències, tinc un problema. I a més, a part de les coses diguem, puntuals, que seran moltes, ens servirà per protocolitzar i fer millor coses que ja fem, però segur que es poden fer millor, com és la vacunació, vigilar el risc cardiovascular en els pacients grans, revisió ginecològica en les dones, prevenció d'osteoporosi, etc.
I, en definitiva, fixeu-vos que IDTech no és un nou servei de digestiu, és una coordinació, i IDTech són els més de 100 professionals que estaran implicats a Tecnon en l'atenció d'aquests pacients. I ara la meva funció, si això fos un teatre i això fos l'escenari, serà presentar-ho, no us presentaré el 100, i no podem fer preguntes a tots 100, però sí que tingueu una bona representació de quins metges, dietistes, etc., estan implicats en l'atenció del Crohn i de la colitis ulcerosa. De tots els professionals de Tecnon, quins penseu que estaran implicats? Home, si recordeu, això és una endoscòpia d'un colon normal. Recordeu que el Josep, fumador, té malaltia de Crohn. Quins símptomes tindrà? Tindrà dolor abdominal, diarrea, moc en femta, perdrà pes, té febre. I la Montse, que té colitis ulcerosa, que és a tindre una imatge així, ben diferent del colon normal, què li passarà? Tindrà urgència, tenesma, incontinència, diarrea, sang en femta, dolor abdominal. Quins metges visitaran d'entrada aquests pacients? Evidentment, els digestòlegs, els gastroenteròlegs, de forma que el servei de digestiu és clau, és on aniran la majoria de les visites, de les primeres visites, de les revisions. I quin tipus de proves farem en aquests pacients? Doncs, al ser una inflamació intestinal, com us podeu imaginar, l'endoscòpia tindrà un paper molt i molt important. A part d'aquests dos serveis que després us presentaré a continuació, no en tots els pacients, però sí en uns quants, requereixen del cirurgià. I és molt important tenir, com veureu, un equip com és quirúrgica que ens pugui donar aquest expertise, perquè alguns pacients amb Crohn tenen malaltia perianal, altres pacients fan abscessos intraabdominals que s'han de drenar o s'han d'operar, altres tenen estenosis i també s'han d'operar. Per tant, amb bastanta freqüència, no és només el digestòleg i l'endoscòpia, haurem de recórrer també als cirurgians. I és per això que us demanaré, us he promès que això era un teatre i aniríem passant per l'escenari, el doctor Mearín, doctor Balboa, el doctor Centeno i el doctor Torró, ja els coneixeu, però sí que m'agradaria fer-los una pregunta a cada un i després seguim veient i us segueixo presentant tots els professionals implicats. Començarem amb el Fermín, doctor Mearín, el primer, obligat en un dia com avui, a agradecer a Fermín, mil gràcies, toca. Yo ahora contaba que hace unos 18 años que yo me incorporé part-time a Tecnon, estoy igual, un poquito menos de pelo, pero igual. Y bueno, primero fue part-time, luego definitivamente full-time, y por tanto, mil gracias por lo bien que el servicio digestivo me acogió. Decía, en digestivo tratamos pacientes con Crohn y con colitis. Es una suerte para nosotros tener estos dos polos en cuanto a enfermedades del colon, la inflamación, pero también el apartado funcional, motilidad, que sois súper expertos en eso. Y, de hecho, frecuentemente, aunque yo veo un paciente con Crohn y colitis, en más de uno he pedido que luego lo vieras tú, porque había un aspecto, el paciente estaba bien, la calprotectina estaba bien, la endoscopia estaba bien, el paciente estaba inactivo, pero el paciente se hincha, tiene molestias, y eso, esa patología funcional es frecuente, ¿verdad? Bueno, Miki, en primer lugar... Esa es la tecnología endoscopista. Felicidades y muchísimas gracias por haber realizado todo este esfuerzo para montar esta unidad funcional de enfermedad inflamatoria intestinal. Pero yo creo que el concepto lo hemos tenido siempre claro. El gran error durante muchos años fue hacer compartimentos estancos. Aquí está lo inflamatorio y aquí está en lo funcional, cuando sabemos que en lo funcional hay fenómenos de microinflamación y que muchas veces cuando... vosotros sois capaces de quitar la inflamación intestinal, el paciente persiste con síntomas porque tiene fenómenos de hipersensibilidad u otras alteraciones. Por lo tanto, como tiene que ser dentro del servicio, esto no es una separación, sino al revés. Conjuntamos todavía mucho más los esfuerzos. Estoy seguro que con tu empuje y arranque esto va a ser realmente un éxito y que la gente que participe en ello estará contenta. Muchas gracias. Molt bé, gràcies, Fermín. Agus, otro superexperto también en motilidad, en patología funcional, y uno de los temas que a Agustín siempre le ha interesado y que siempre además me consta que te ha tocado dar infinidad de charlas sobre esto es el tema de la anemia, la ferropenia, y en estas enfermedades en que los pacientes sangran, a menudo tienen anemia o ni que sea ferropenia aislada, y esto quizás no estamos lo suficiente pendientes ni la corregimos lo suficientemente bien. Sí, es verdad. Y además, la calidad de vida del paciente no solo se mide por la cantidad de diarreas que tiene, sino también la anemia, la propia ferropenia, puede ocasionar un empeoramiento muy importante de la calidad de vida. Recordad que estos pacientes, además,
los procesos inflamatorios dificultan a veces la absorción del hierro por vía oral y que, por tanto, tenemos que tener una cierta facilidad o tener cierta tendencia que si el paciente está con un brote más o menos activo, recurrir a la vía endovenosa cuando les falta hierro. También en muchos pacientes, sobre todo cuando tienen un Crohn ileal, a veces se dificulta la absorción de otros factores que pueden empeorar la anemia, como puede ser la vitamina B12. Tenerlo en cuenta que siempre en estos pacientes, sobre todo cuando hay afección de ileitis, buscar siempre en los controles esa B12, que es interesante saber cómo la tienen, y en el caso de que les falle, suplementarlos o que haga falta. Es decir, mejorar la calidad de vida del paciente supone, insisto, no solamente controlar sus diarreas, sino también que tengan una hemoglobina perfecta y que tengan una ferropenia bien controlada. Muy bien. Gracias. Se dice digestivo y decíamos si alguna prueba es frecuente en estos pacientes son las endoscopias. Antes le decía a Fermín, aprovechaba el día a pedir o agradecer estos 18 años de digestivo, son 15 estar juntos en endoscopia, un gustazo estar allí más de la mitad del tiempo de que pasó en Tecnon y en un servicio que es referencia en el país. Además de la colonoscopia, ¿qué haremos en todos los pacientes? Claro, hay muchos otros tipos de endoscopia, endoscopia avanzada, y qué bien que lo tengamos disponible en nuestro servicio de endoscopia Tecnon. Bueno, primero de todo, Miki, muchas gracias por este proyecto, por contar con nosotros. Y realmente creo que el enfoque de la medicina desde el punto de vista transversal es un éxito. Ya tenemos que, como también decía Fermín, ¿no?, huir de un poquito de mis pacientes, única y exclusivamente los trato yo, y tenemos la suerte de estar en un campus con profesionales fantásticos, que al final el beneficiado siempre va a ser el paciente y es lo que tenemos que trabajar. Desde el punto de vista de la endoscopia, pues la realidad es que si salimos de la endoscopia diagnóstica, al final también nuestro papel es importante en la diagnóstica, pues ver la eficacia de los tratamientos, ver la extensión de las distintas patologías, por eso pues la cápsula endoscópica para poder hacer el estudio del intestino delgado, la enteroscopia para poder mirar, hacer estudios de extensión y también coger biopsias. Y yo creo que cada vez más hay más tecnología que disponemos, siendo mínimamente invasiva, que también es una vía muy importante de abordaje de cara al paciente para poder dar un mejor tratamiento y un mejor seguimiento del mismo. Perfecto. Gracias, doctor Turró. Y aunque no intentamos no llegar a la cirugía es muy importante. Es una realidad que operamos menos, más fármacos biológicos, pues menos pacientes que llegan a cirugía, pero los pacientes necesitan muchísimo de los cirujanos y para mí es clave. No se puede tener una IBD Tech sin tener un servicio potente de cirugía como es quirúrgica. Xavi, menos pacientes, pero cuando el paciente que llega a cirugía es un paciente complejo y es muy importante disponer de toda esta, de estar al día en cuanto a tecnología, en cuanto a conocimiento. Exacte, sí. Tothom sap que al final de la cadena tròfica sempre estem els cirurgians. Vale? Cada vegada menys, perquè tenim un armamentari molt ampli de tractament mèdic, però sí que crec que, evidentment, no podeu prescindir encara nosaltres, ja veurem. Perquè, com tu has fet molt bé amb el teu resum, hi ha tota la patologia perianal del malalt de Crohn, i després no ens podem oblidar que sempre hi ha algun malalt que apareix per urgències no diagnosticat amb complicacions que són ja directament quirúrgiques, i, com he dit, sempre hi ha alguns casos que no podeu acabar de controlar i que acaben amb la cirurgia, amb la qual jo crec que, bueno, aquí estem, i a més, felicitar-te també per la idea de fer. Jo crec que has fet un resum que realment així seu molt bé el que és una unitat multidisciplinar, però he vist que hi ha molts i encara falten molts per sortir, però sí. Jo potser he trobat, només faltaria potser un podòleg per allò de la reflexioteràpia, perquè jo tot l'altre ho has tret. Vamos a portar. Apunta tu. Moltes gràcies. Doncs bé, digestiu, endoscòpia, anem seguint. Digestiu, endoscòpia i cirurgia són bàsics, però abans us presentava el Josep, aquest xicot que fuma i té Crohn, i a la Montse, que havia fumat i té colitis ulcerosa, i en general tots els nostres pacients no només fan visites programades al centre mèdic Tecnon, tot sovint tenen urgències, i això els porta a haver d'acudir al servei d'urgències i no poques vegades a ingressar, i en aquest sentit doncs, ara convidaria a la Gemma Martínez d'Urgències i a la Natàlia Juan d'Hospitalització de Medicina, perquè m'agradaria fer-vos també una pregunteta. Si us deia, si el digestòleg és important, fem moltíssimes endoscòpies, el cirurgià és molt important en els casos difícils,
Imagineu-vos quant important és pels pacients que funcionem bé i anem ben coordinats quan el pacient ve a urgències i que ens seguim ben coordinats quan està ingressat. Gemma, déu-n'hi-do els pacients que veieu a urgències amb crònic i colitis ulcerosa. Déu-n'hi-do, i com ben és cert que has dit, no? És relativament freqüent a la població. Efectivament, urgències és un punt de trobada del pacient al llarg de les diferents situacions de la història natural de la seva malaltia, sigui des de la sospita diagnòstica, en un moment d'una complicació, quan arriben amb un criteri d'ingrés i van a hospitalització, quan estan complicats o tenen comorbilitats que requereixen la participació d'altres professionals. Jo, des del punt de vista d'urgències, i en el ben entès de que hi ha una bona, molt bona relació amb els vostres equips en quant a atendre els nostres pacients, sí que destacaria que pot ser el moment en el que el pacient és més vulnerable i que pot necessitar de dispositius clarament establerts, és aquest pacient que no el tens diagnosticat, que tens una sospita, que l'envies a la consulta externa, i, o bé que està en unes condicions que no recomanen necessàriament l'ingrés, però el pacient està en evolució i, per tant, tu l'envies a casa seva i, bueno, doncs, aquest impàs jo crec que és important perquè el pacient ho pot viure amb molta angoixa. El professional també de vegades planteja una certa preocupació, no? I el fet de tenir un dispositiu altament resolutiu a nivell tècnic, a nivell d'agilitat, que sigui segur, confiable, accessible, doncs pot aportar molt i, sens dubte, des d'urgències crec que puc manifestar el nostre compromís en fer tot el possible perquè això funcioni. No? Moltes gràcies. I no tots els que van a urgències ingressen, però sovint sí que ingressen, i recordeu aquests pacients que sangren, que tenen a vegades abscessos, estenosis, oclusió, que a vegades porten immunosupressors i fan infeccions oportunistes, que sí, Clostridium difficile. També tot un repte per vosaltres, veritat, Natàlia? Sí, totalment. Nosaltres compartim aquests pacients amb vosaltres en dues situacions diferents. Una és el que ingressa amb un primer diagnòstic, no? Que és un pacient naïf que no sap que té una malaltia inflamatòria, i fem tot un procés diagnòstic, no? De descartar infeccions agudes, però bueno, acabem a les endoscòpies i hem d'explicar-li el que és la malaltia i començar un tractament que sempre és acompanyats dels digestòlegs, no? I de tu en concret. I després els pacients que ja coneixeu, sí, i que cauen en un brot i han d'ingressar i els hem de fer un tractament. Sempre són moments crítics, no? Per ells. Són els moments complicats de l'evolució d'una malaltia inflamatòria intestinal. Suposo que la unitat aquesta també el que pot fer és un feedback de renovació, d'actualització de tractaments, no? Que està canviant tot això. Més àgils. No, crec que no ho fèiem malament, però tant per urgències i per hospitalització, amb de la mà també del Carles, que estarà per donar servei a tots els pacients que tenen crononicolitis, anirem segurament molt més ràpid. Molt bé, perfecte, doncs ja coneixem una part. Si fos fins aquí, doncs perfecte, però com abans ja deia que són malalties molt complexes, i un dels arguments per dir-vos que són molt complexes és que aquests pacients no només pateixen d'inflamació intestinal, tenen Josep i Montse i tots els nostres pacients problemes de la pell, pioderma o eritema nodós, tenen artràlgies, artritis, sacroileitis, tenen uveitis a l'ull, tenen colangitis, tenen manifestacions en molts altres llocs, i fixeu-vos que aquí sí que és molt important i que bé que tenim ISADMO. La nostra directora mèdica, la Mònica, ja ho ha esmentat, portem prop de 10 anys. Jo crec que ha estat un gran encert amb el Joan i el Xavier i jo mateix com a coordinadors. Hem lograt reunir 22 serveis, 40 metges que fan sessions periòdiques, que hem protocolitzat una sèrie de coses importants, que fem avenç de forma periòdica, un cop a l'any, per metges i per pacients i familiars. I una cosa que ens ha funcionat molt bé, i això també amb el Carles ho hem fet servir bastant amb pacient internacional, és aquest concepte de que si tenim tots els metges implicats en pacients complexes, amb diverses inflamacions, i estem ben coordinats, podem fer aquest tipus d'opinions, de segona opinió, sigui internacional o sigui local. El pacient ens escriu dient què li passa, identifiquem què li passa i, per tant, quins metges han de participar. L'ha de veure el reumatòleg, l'oftalmòleg, el digestòleg i també el de la pell. Vale. Planifiquem quines proves s'han de fer, tot això abans que el pacient vingui. S'haurà de fer una colonoscòpia, una analítica, una reso, el que sigui. I un cop tenim els resultats, tenim una reunió entre nosaltres i el metge guia, el que portava la patologia principal, és capaç de donar en menys de 48 hores una resposta que és
el resultat de moltes visites, moltes proves i una discussió entre nosaltres de què s'ha de fer en general, perquè malament rai si el dermatòleg posa un immunosupressor, el reuma un altre i jo li poso un corticoide. Per tant, això és una de les coses que hem fet bé dins d'Isano i també hi fèieu esment abans als events, l'update, que curiosament és demà i que tindrà lloc aquí, online, i comptarem com aquí speaker l'actual president de l'ECO, de la Societat Mundial de Cronicolitis, que és Fernando Magro, de Portugal. Companys d'ISATMO, tenim el doctor Muñoz, els que Xavi, el doctor Major, la Sònia i el doctor Esquirol. Comencem pel... No us podíem portar els 22 serveis i 40 metges, que era un abús, però sí una representació i una pregunta molt ràpida. Pregunta ràpida, resposta ràpida. Joan, aquests pacients tot sovint tenen, els molesten les articulacions i a vegades has de distingir què és artrosi, què és que està estressat o què és que realment té una malaltia inflamatòria de les articulacions. Home, està clar, al final penseu que aquestes malalties són malalties sistèmiques, són malalties autoimmunes i com a tal poden donar manifestacions a qualsevol òrgan o sistema. Enhorabuena, Miki, perquè este paso que has dado ahora, yo no sé si los pacientes necesitan más esta unidad o tú realmente necesitabas más esta unidad. Yo. Así que adelante. Mira, mira, estoy abusando de un montón de gente al mismo tiempo. Moltes gràcies, Joan. El Xavier, molt ràpid. Xavier, si els problemes de les articulacions són freqüents, a la pell ni te cuento, no? És molt freqüent que els pacients tinguin taques a la pell. Algunes les puc resoldre jo, dic, mira, crec que és això, crec que és l'altre, però tot sovint he de recórrer al dermatòleg, a vosaltres, i sou uns quants avui de l'equip. Què et suposa per a tu? Quin és el repte i quin tipus de pacients veus? Bueno, sí, la veritat és que hem coincidit amb alguns pacients i és xulo i jo crec que sortim una mica de la zona de confort, de veure només pell sempre a nosaltres i interrelacionar-nos entre nosaltres i la veritat és que jo molt content de pertànyer a aquest grup, aprenc molt cada dia i jo crec que ens enriqueix, no? a totes les especialitats i veure altres visions de la patologia és super, super interessant. Perfecte. I ens anem a l'altra banda de la taula i tenim el Jordi. Jordi Esquiel és família i metge de medicina interna. I a ell recau una de les coses, un dels principals projectes que estem posant en marxa, que és el de la vacunació sistemàtica d'aquests pacients. Perquè aquests pacients s'han de vacunar més que els altres, correcte, Jordi? És més important que es vacunin. I ben bé lligant amb allò que deia el doctor Balboa abans de la qualitat de vida del pacient, doncs si els hi podem evitar una reagudització o una malaltia greu de Covid, de respiratori sincitial, de pneumònia, o els hi podem evitar una neuropatia postherpètica, doncs realment ens ho agrairan i la qualitat de vida serà molt millor. Perfecto. Yeah. Ens en venim cap a aquesta banda de la taula i imagineu-vos si tot el que hem dit és important en malalties cròniques que afecta gent jove i que els hi afecta molt personalment, la vida personal, laboral, sexual, afectiva, etc. Tenir un equip de psicologia, de psiquiatria potent i que sàpiga empàtic i que sàpiga ajudar-nos en aquesta part bàsic. I us deia, alguns problemes articulars jo els resolc, però de seguida vaig al reumatòleg. Alguna cosa de la pell puc dir el que és, però em cal el dermatòleg. Albert, en el cas vostre, sou bàsics per donar aquest suport psicològic. Bueno, bé, jo conjuntament amb tots els companys t'agraeixo el fet de que hagis muntat aquesta unitat de perfil transversal i que ofereix una sortida pels pacients d'altíssima qualitat. No? Puc dir que qualsevol patologia crònica va associada sempre a problemes, si més no, psicoemocionals i de vegades transcendeixen a patologies mentals. Està més que estudiat tot l'efecte del procés inflamatori en els processos depressius. Avui en dia, abans també ho comentava el doctor Mearín, tot el tema de la microbiota i, per tant, tot el que és el procés inflamatori en les depressions i tot el que és el procés inflamatori i, per tant, de baixada de la immunitat en el distrés en el que estem vivint avui en dia i, per tant, és una de les grans pandèmies del segle XXI. Crec que és eminentment necessari la participació d'un equip de psicologia i psiquiatria per tal de configurar un tractament molt més holístic. Totalment d'acord. I insisteixo que dels 22 serveis, 40 metges són només 5, però probablement la persona amb la que més volen parlar, la consulta més freqüent, quasi més que el mal de panxa, la diarrea o si faig sang en femta, és què puc menjar? Això és una pregunta que sovint jo puc respondre, sí, fins a cert punt, però moltes vegades hem de recórrer
a l'equip del Guillem Quatrecases, a la Sònia i tot l'equip que ho feu de forma excel·lent, tant per donar un consell respecte a què poden menjar, com per també descartar doncs, intoleràncies alimentàries i altres problemes relacionats amb l'alimentació. Explica'm, Sònia, en el vostre paper, jo crec que és superimportant, i què els hi dius als pacients? Què poden menjar? Sí, és un paper que acompanyem molt aquest pacient, no? En diferents etapes també d'aquest tipus de patologia. Ens podem trobar en molts moments, tant de la seva etapa de vida com patològic, no? Pot estar en remissió, pot estar en brot, pot haver-hi complicacions. I l'alimentació passa per tots aquests moments, no? Tant amb una complicació molt prevalent com pot ser la desnutrició, com també en el dia a dia, en remissió, què pot menjar, què vol menjar i com té l'alimentació. I el millor consell és el que va més adaptat i personalitzat a aquesta persona, no? L'alimentació participa en tots els campus de la seva vida, també social, familiar, i aquí pues, el que fem és molta individualització, que penso que, no? I un consell amb una alimentació saludable, sí que intentem pues, direccionar que sigui equilibrada, que sigui nutritiva, però sobretot que sigui saludable, i alta en vegetals frescos, no? amb grasses saludables, omega-3, monoinsaturats, proteïnes magres, i sobretot intentar el màxim de restricció amb aliments ultraprocessats, que cada vegada tenim més estudis, no? I més evidència en com pot influenciar, sucres refinats, farines refinades, però adaptant molt a la seva vida i a ell, no? I acompanyar-lo. Perfecte, doncs gràcies i Isanmo. Fixeu-vos quants professionals de Tecnon acaben participant en l'atenció d'aquests pacients. A part de voler ser referència pels metges del nostre entorn, pensem que tenint una IBDTEC volem també ser referència en salut internacional i ens interessa molt investigació i docència. Fixeu-vos. Ja hem fet, hem fet coses, sobretot a mi de l'IST, hem estat en diferents hospitals, hem interaccionat amb una sèrie de companys d'aquelles zones, en la que després hem tingut pacients que han vingut a aquestes zones, aquí estem tu i jo, i per altra banda, i també vull parlar d'això en aquest bloc, ens interessa molt, o crec que amb l'IBDTEC podrem fer més activitats de docència i millors, i també més coses de recerca. Per tant, demanaria al Carles seguir i a la Irene Marimón, Carles Seguí com internacional i l'Irene és l'estudi coordinator, la persona que coordina tots els assajos clínics que fem amb cronicolitis ulcerosa, que són, a dia d'avui ja són més de 100. Preguntar-vos, Carles, sou Tecnon i Quirón Salut és una referència en salut internacional, però fins quin punt pot ajudar el fet que puguem oferir no un metge o un altre, sinó aquesta unitat IBDTEC en el seu conjunt? Ah, felicitats de mans a res. En aquesta foto sortim molt bé al davant del Burj Khalifa de Dubai. Semblem les Twin Towers. Tu que ets molt de bàsquet, les Twin Towers d'aquella època de l'NBA. Jo crec que hi ha tres ingredients que són infal·libles dins del que és Tecnon. El primer és que tenim l'honor de treballar amb un pool de metges que són espectaculars, molt enfocats a la matèria internacional, reconegudíssims en una expertesa fora de tot dubte. I això és molt important. I a més és que esteu enfocadíssims al pacient internacional. Això jo crec que és bàsic perquè quan ens visita un pacient internacional sabem que són particulars, que són exigents més enllà dels que són els nacionals. I això és importantíssim perquè tot el pool de doctors amb els quals tenim l'honor de treballar estan enfocadíssims d'aquesta manera. El segon ingredient jo diria que estem al millor entorn. O sigui, un Tecnon. Per exemple, acreditació de la Joint Commission des de fa 22 anys, 7 reacreditacions. Va ser el primer hospital privat d'Espanya en obtenir la Joint Commission International, que és un segell de qualitat importantíssim a tot el món, molt més del que es coneix aquí a Espanya, per exemple. I ara mateix, només 4 hospitals al món han reacreditat la Joint Commission per 7a vegada consecutiva, i Tecnon és un d'ells. Oh. És increïble. A banda d'això, la tecnologia d'avantguàrdia que hi ha. A banda d'això, també l'hostaleria, que és d'hotel de 5 estrelles, diríem, no? I per últim, també jo crec que el tercer ingredient és que hi ha un departament internacional completament enfocat al que és el pacient internacional. Amb la Carla Noguera, per exemple, que és la coordinadora internacional en quant al que és l'operativa interna. Amb la Olesia Bolavina, per exemple, que també és qui du les tasques comercials de fa moltíssims anys. Això acompanyat amb un equip internacional d'International Assistants, que a mi no m'agrada dir traductores perquè són molt més enllà de traductores, acompanyen el pacient en tot moment i després amb un popurri de detalls que oferim també, com menjar halal, com amb dieta
en funció del que són les necessitats nutricionals de cada pacient, en quant al que és el Club Tecnon, que oferim també, que al final, una anècdota molt ràpida. Jo quan rebem aquí delegacions a qualsevol lloc del món cada setmana, ahir va venir una delegació d'Algèria, la setmana passada dels Emirats, han vingut de la Xina, dels Estats Units, de Kazakhstan, de Rússia, de tot arreu, i tots quan venen i veuen Tecnon, tots coincideixen a dir que és un dels millors, sense dubte, un dels millors tres hospitals que han estat a la seva vida. I al final tot això reuneix els ingredients necessaris perquè el puguem donar aquest servei a aquests pacients internacionals. Esperem donar un empatet amb l'IBDTEC. Absolutament, això no en té cap mena de dubte. I amb Irene Marimón portem una pila d'anys treballant. Quan el Covid, el tema dels assajos clínics va baixar, ara tornem a estar en una feina de bojos. Són més de 100 assajos clínics fets en els darrers 17 anys. I molta feina, però també una satisfacció perquè podem oferir coses noves als pacients, alguns pacients que estan en una situació difícil, que potser se'ls han acabat les opcions de tractament. Bona tarda a tothom. Gràcies, doctor Sanz, per l'oportunitat de treballar amb vosaltres, a col·laborar amb vosaltres. Fa més de 10 anys que treballem. Gràcies també a Tecnon, a la doctora Mònica Aissar, que de fet ens vam conèixer al laboratori primer, i que doncs, em consta també que Tecnon, crec, si no m'equivoco, doctora Aissar, té una aposta molt clara per la investigació i la docència i la recerca, assajos clínics. És l'única manera de, ara per ara, d'oferir tractaments innovadors a pacients i durant aquests 10 anys hem tractat, jo crec, en assajos clínics més de 50-60 pacients segur. Alguns d'ells repeteixen amb altres teràpies quan no s'aconsegueix trobar la idònia i és una satisfacció aquells casos que doncs, passen 2, 3, 4 anys amb tractaments nous que no estan en el mercat i que els hi funciona i que remeten i que bueno, la veritat és que doncs, el feedback d'aquests pacients és magnífic. Els que fallen, com a mínim, saben que s'ha fet tot el possible per tractar-los amb les teràpies que el doctor Sanz en un moment donat considera com a idònies per cada pacient. I doncs, també jo crec que, a pesar de que en algun moment donat doncs, no doni el resultat que voldríem, doncs estarem encantats. La vareta màgica no l'hem trobat encara, però sí que els hi podem oferir fàrmacs nous. La continuarem buscant. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. I us deia, i anem acabant, que volem ser un objectiu, volem ser referència en medicina privada pels pacients amb crònic colitis ulcerosa. Jo aquí he afegit en aquest punt, volem ser referència en medicina privada per anar de la mà de la medicina pública. Per què? Perquè jo crec que en crònic colitis hi ha un gran win-win. És a dir, imagineu-vos si aquests més de 1.000 pacients que s'atenen a Tecnon, un dia a Tecnon tanquéssim i haguessin d'anar al seu ambulatori, al seu CAP, haguessin de fer les endoscòpies allà, el sistema públic està col·lapsat. Si això passés amb tota la medicina privada aquí a Catalunya, seria un desastre. El pacient que està a la pública, però que té també un peu aquí i que té el telèfon i que et pot trucar, si té una dificultat per tenir una visita ràpida, potser ens troba abans a nosaltres. Per tant, segur que nosaltres som d'ajuda a la pública, però penseu que alguns dels nostres pacients, quan requereixen tractament biològic, que és molt costós, llavors passarà probablement a tractar-se a la medicina pública i estarem una doble visita. Per tant, jo crec que és molt important anar de la mà. I en aquest sentit, una altra cosa que volia esmentar en aquest bloc és que Tecnon és, com hem dit, un gran hospital, estem tots convençuts, però és que a més està immers o forma part d'un gran conglomerat que és Quirón Salut, 57 hospitals, 130 centres, més de 8.000 llits, i en aquest sentit a mi m'agradaria saber doncs, fins quin punt que hi hagi una IBDTEC podem ser d'utilitat també per la resta de centres Quirón Salut, que està, si més no, en el nostre entorn. I en aquest sentit em fa molta il·lusió tenir el Miquel Àngel Gasull, el Francesc Casellas i la Vicky Andreu, que us demanaria que poguéssiu un momentet, per comentar aquests dos aspectes, el de la pública privada i el del grup Quirón Salut. Miquel Àngel Gasull, a part de ser el president del meu tribunal de tesi fa uns quants anys, va ser el fundador del grup espanyol GTECU, va ser el fundador del grup europeu EGO, que després m'hi referiré, i a més una persona que ha estat, a part de cap de servei a Can Ruti, ell coneix molt bé la medicina privada i, per tant, és una excel·lent persona per parlar de res, aquesta breu pregunta, Miquel Àngel. Això que jo deia del win-win i hem d'anar de la mà pública i privada en els pacients amb crònic colitis, com ho veus? No, crec que seria una gran cosa, evidentment, no? No crec que sigui fàcil, tampoc, perquè fonamentalment
el problema de les teràpies és on probablement hi ha la gran dificultat. No? Sent un centre com és aquest de referència i un centre on es fa recerca, crec que poder arribar amb certs graus d'acords amb hospitals públics per compartir coses, compartir sèries, compartir registres, compartir recerca i compartir tractaments. En aquest sentit, jo penso que és l'única via que hi vagi. Si no es col·labora i només es competeix, malament rai. O sigui, és quan les coses no funcionen i quan els mals van d'un lloc a l'altre i això ja trec un altre i això no funciona. Aquesta és l'idea de la Ingrita. Jo crec que la idea és poder, d'alguna manera, arribar a acords, que no són fàcils, eh? No són fàcils. Però intentar-ho sempre s'ha d'anar intentant, perquè coses més difícils s'han aconseguit, no? O sigui que, d'alguna manera, o sigui que penso que en aquest sentit crec que és una molt bona idea, una manera de, diguem-ne, de posar la realitat com és, perquè això no és més que la realitat, i posar per davant de tot el benestar del malalt, que és el fonamental en aquest cas. Moltes gràcies. Francesc, ell coneix molt bé les unitats funcionals perquè ha estat molts anys el responsable de la unitat d'atenció al pacient amb crònic colitis del Vall d'Hebron. I per tant, qui millor que tu per poder saber fins quin punt la intenció és estar aquí, màxima col·laboració, màxima proximitat. Els pacients, molts pacients fan doble visita, es veuen al Vall d'Hebron i després doncs, un dia doncs, truquen al doctor Sanz i després tornen al Vall d'Hebron. I almenys per part nostra, jo crec que amb tots els companys de la pública en el nostre entorn, ha d'haver-hi aquesta facilitat posant el pacient al centre perquè estiguem uns i altres a disposició del pacient. Sí, sí. La idea no és competir, sinó col·laborar. Ai. Jo deixo que afegeixi a les felicitacions se'n girarà feina i d'entrada seràs el culpable de que s'hagi d'ampliar la sala d'actes. Perquè, déu-n'hi-do, quin èxit hi ha amb la inauguració de la unitat. Jo crec que avui en dia, pensar en una atenció de qualitat amb la malaltia inflamatòria, sense tenir una unitat d'aquest tipus multidisciplinari centrada en el pacient, no tindria sentit. Jo crec que és absolutament necessari. I una visió pública o privada no crec que sigui tan important com aconseguir un malalt ben controlat. Això sabem que millora la qualitat de vida, millora la satisfacció del malalt i, a més, disminueix la despesa sanitària perquè es consumeix menys recursos al tenir el malalt més ben controlat. O sigui que jo crec que el problema no és tant com públic com privat, sinó aconseguir malalts que estiguin ben controlats i d'una manera el més corporativa possible. Excel·lent. I l'autor Andreu em fa... Alguns ho sabeu, em fa especial il·lusió perquè som CoRs. Què vol dir CoRs? Vol dir que vam entrar d'R1s al Servei d'Aparell Digestiu de l'Hospital Clínic de Barcelona l'any 90... No, que vas acabar, vam acabar 96, 93. 93. Sí, sí. És a dir, que fa 31 anys tu i jo començàvem d'R1s al clínic. Hem coincidit en moltes coses, com us podeu imaginar, i ara la tenim al Sagrat Cor, veritat? També un centre més, Quirón Salut, i aquí la pregunta és obligada, perquè em fa molta il·lusió de veure't de nou. Podem ser, jo penso, en l'entorn privat cada centre i cada metge té els seus pacients, i ha de ser així, i és lògic, però un pacient pot ser complex. Jo sovint, quan tinc segons quin pacient de pàncreas o de fetge, el remeto a un company que estigui proper perquè crec que estaran millors mans. I notes a l'Ibitec doncs, es brinda en aquells pacients que el resta de companys de centres Quirón Salut ho creguin pertinent, doncs, que veure'ls de seguida, sigui per una consulta puntual o sigui per portar-los a partir de llavors. Per tant, doctora, com ho veus des de Sagrat Cor i que sàpigues que estem a la vostra disposició? Bueno, jo penso que el que estàs fent o el que has creat en aquests anys és realment un esforç suprem perquè és molt difícil pues, crear unitats que funcionin, es poden crear, però que funcionin i que això porti a aquesta unitat integral, pues, et felicito, perquè aquí hi ha molta feina per part de molta gent. Jo sóc cap de servei de digestiu i portar un servei també és molt difícil, però també es fa amb ganes i amb il·lusió, doncs tires endavant. I en relació a això de la medicina privada i pública, és veritat, eh? Una s'ha d'ajudar l'altra i l'altra
al meu hospital realment tenim aquesta versió, tenim la part pública i la part privada i és difícil de gestionar, però també és veritat que cada vegada tot es globalitza més. Tots veiem que la medicina també és molt cara i que ens hem d'ajudar i que hem de resoldre aquell malalt, i amb aquest tipus de malaltia realment és, els malalts quan estan greus i et cremen molt. Llavors està bé tenir ponts de relació, trucades per poder tirar endavant aquest pacient, perquè és així. I sí, sí, i per això estic aquí, pues, perquè sàpigues pues que estic. Estem a la teva disposició. Gràcies. Molt bé, doncs anem acabant molt ràpidament. A part d'atendre pacients d'aquí, d'atendre pacients internacionals, volem col·laborar a nivell espanyol i internacional. A nivell espanyol, amb GTECO. Abans esmentava, Miquel Àngel Gasull va ser fundador i primer president de GTECO. I fa 35 anys que tots els metges que es dediquen a crònicolitis d'Espanya estan molt ben integrats aquí. Es fan uns cursos de residents excel·lents, en portem més de 60. Miquel Àngel, aquí tu et veuràs, ens veurem amb una foto per aquí, de fa 25 anys en un dels primers cursos de residents. I en aquest sentit no pot estar amb nosaltres l'Anna Gutiérrez, la presidenta, ella està a Alacant, actual presidenta de GTECO, la Yamil Zabana, propera presidenta a partir d'aquí pocs mesos, y tenemos un vídeo de 30 segundos. Hola, querido Miki. Lo primero decirte que siento mucho no poder acompañarte personalmente en la inauguración de este proyecto tan apasionante que es IBDTech, y después a desearte la máxima suerte con el proyecto, que seguro que así va a ser, y decirte pues que te felicito porque me parece fundamental el buscar la calidad en la asistencia a las personas que sufren enfermedad inflamatoria intestinal, no solo en la medicina pública, sino también en la medicina privada, pues con recursos tan importantes como una enfermera gestora de casos o como con la coordinación de una actividad interdisciplinar, como no puede ser de otro modo. Así que muchísima suerte y un abrazo fuerte. Ana es la actual... Gracias, Ana. Y Ana es la actual presidenta. En pocs mesos s'incorpora la Yamil de Terrassa com a nova presidenta. Miki, des d'aquí donar-te l'enhorabona per aquest nou projecte, el IBDTech, que espero que sigui una realitat per molts pacients. Un projecte amb una idea també interdisciplinària, treball en equip i feina ben feta també a nivell de la privada. Espero que sigui un projecte de llarga vida i que us pugui apropar als criteris de qualitat que estem intentant també treballar a les unitats que estan acreditades. Una abraçada molt forta i enhorabona. Pues gràcies també a la Yamile. I us deia, si a Espanya ens treballem el grup de GTECO, a Europa és el grup d'ECO, que també va fundar el doctor Miquel Àngel Gasull. Tots seguim les guies ECO quan hem de tractar els pacients. I el Silvio Danese, fins fa poc president d'ECO, tampoc, ja està a Milà, no podia venir amb nosaltres. Hey, Miquel, I've heard that you are opening IBD Technon, a real center for patients. Congratulations. I think that this is a natural path for your big expertise after the many years spent in US, and I'm sure it will be a great success. Happy to collaborate as usual when you will be hyperactive. Good luck. Molt bé, doncs, i per acabar, i ara ja acabem, última diapositiva, molt important, els pacients. Us he presentat molts metges, us he presentat metges d'aquí, metges de fora, volem treballar amb GTECO i ECO, però m'agradaria sentir els pacients, i en aquest sentit, els nostres pacients, el Josep i la Montse, i tots els pacients no estan sols. Hi ha una associació de pacients a crònicolitis molt activa, excel·lent, que jo recomano als meus pacients que en formin part, que la web aquesta és la web d'IBDTech. Hi ha un apartat dedicat a ells perquè puguin també donar a conèixer i explicar el seu punt de vista, que hem fet una pila d'activitats i de sessions dedicades a pacients i familiars, i per tant m'agradaria el Ricard, que ell és... Ricard Pons és el president d'ACO Catalunya, si vol pujar un momentet, i també posaríem el Carles Silva, que és el gestor de pacients, el que heu vist en diverses vegades en diverses diapositives. I aquestes són les dues últimes preguntes finals i amb això de seguida ja tancaríem. Ricard, us hem mostrat aquesta voluntat de fer una medicina personalitzada, perquè hem d'estar a prop, perquè a través del Carles ens trobeu de seguida, però multidisciplinar, perquè a vegades són molts els metges que han de participar. Això, com ho veus tu com a responsable dels pacients d'ACO Catalunya, també en el vessant de la medicina privada, de ser així, és veritat?
Bé, en primer lloc el que faré és demanar-te per WhatsApp el número de telèfon del Carles. Val? Perquè jo crec que és importantíssim el fet de que puguem tenir, a través d'aquesta unitat funcional que heu creat aquí a la Tecnon, una persona de referent per tots els pacients. Val? Per tant, ja hi pots comptar, eh? No, no, segur, segur. Des d'allà. Pensa que només baixar ja t'ho demanaré. No, no tant per mi, sinó perquè tots els socis i socis d'ACU i els que no són socis i socis d'ACU també ho tinguin i ho sàpiguin. No? Per tant, agrair-vos que des de la Tecnon hagueu fet aquest esforç. Com molt bé deia la Yamile, sereu una unitat més a sumar les 19 que hi ha certificades que treballareu de manera multidisciplinar. Felicitar-vos per aquesta iniciativa i sapigueu que ACU Catalunya es teniu a la vostra disposició per col·laborar en aquest tema que també parleu de la pública i privada. Jo crec que és important que tots col·laborem junts i que tinguem sempre o tingueu sempre al centre els pacients. Gràcies. Molt bé. Doncs, per cert, a ACU hem fet moltes activitats, per exemple, en temes de bàsquet, joventut, Barça, Obradoiro, hem fet moltes coses. Esperem fer, amb la IBDT, que estic segur que en podem fer encara moltes més. Carles, tu ets l'estrella invitada. O sigui, la principal novetat en aquesta casa, què vol dir IBDT? Vol dir que, a part de tots els que ja hi treballàvem, hi hem posat un gestor de pacients, que té un espai, que té un mòbil, que li poden enviar trucades, whatsapps i e-mails, i serà, si a mi em deien que a mi se'm girarà feina, a tu se't girarà feina, perquè seran moltes les consultes, però per altra banda estic segur que és una feina molt gratificant, perquè al final estàs atenent a malalts. Carles ha estat molts anys treballant en l'entorn sanitari, és una persona implicada en moltes ONGs, activitat que encara manté en aquest moment, per tant és el perfil perfecte per ocupar-se d'aquests pacients, perquè quan truquen és que tenen un problema, i per això estàs tu. Doncs sí, encantat d'hi ser-hi i perquè em conegueu, aquí estic, ara em veureu per aquí, us repartiré les targetes, com bé has dit, el que cal. La intenció és ser el millor enllaç possible entre pacients i estar disposat i predisposat al que calgui per poder ajudar, però sense el contacte no es pot fer, o sigui que ara us repartiré targetes perquè les repartiu als pacients i que sapigueu que estic a la vostra disposició pel que calgui. Moltes gràcies per comptar amb mi. Doncs l'última diapo, fixeu-vos el Josep i la... El que fem és posar el Josep i la Montse no en una cantonada de la diapo, sinó en el centre, que és on tenen que estar, i que tots nosaltres, el metge, l'enfermera, l'endoscopista, el cirurgià, els altres professionals d'investigació i docència, estiguem al voltant i siguem capaços de complir aquests dos objectius que us deia. Volem ser referència en medicina privada pels pacients amb cronicolitis? Sí, és una ambició que tenim i ho diem, però no, només ho aconseguirem si som capaços de proporcionar als pacients aquesta atenció que ha de ser personalitzada, molt propera, però al mateix temps multidisciplinar i ben coordinada. Moltes gràcies per la vostra presència, per assistir. I ara, a continuació, i no menys important, tenim un dinar informal aquí a les sales annexes a la que esteu tots convidats.